Avui m'acompanyareu a una nova aventura. Coneixerem una nova persona emprenedora, la seva història, el seu ofici i una nova disciplina, ja sigui creativa, artística, amb valor social o històric. Acompanya'm a conèixer els racons més rurals de tota Catalunya. Jo sóc Maria Espatec i comença Catalans d'abans. Abans que els objectes es fessin en sèrie, hi havia oficis que naixien de la terra. La ceràmica i la terrissa són dels més antics. Amb les mans, el torn i el foc, les ceramistes i els terrissaires transformen el fang en grans peces útils pensades per durar en el temps i formar part del nostre dia a dia. Cada plat, cada càntir, cada gerra explicava un ofici que, temps rere temps, s'ha transmès de generació en generació. La ceràmica i la terrissa no només són un treball, sinó una manera de viure, d'entendre el territori i els seus ritmes. Un art senzill però ple de significat. I avui, per parlar d'aquest ofici ancestral, hem vingut fins a Miravet, on la ceràmica encara forma part de la seva identitat. Aquí coneixerem el Ferran, el seu taller, la seva història i per què és un emprenedor. Ferran, l'agafo aquí amb les mans a la massa i crec que mai millor dit. Sí. Jo avui no m'atreviria pas a posar-les per acabar així de brut. Esta brutícia es renta de seguida, una mica d'aigua. Quina peça està elaborant ara mateix? Ara començo a fer una partida d'una espècie que diem pitances, que és molt tradicional i són les peces en què es menjaven antes per aquí, a les Terres de l'Ebre, per aquí pel camp. I això igual serveix per a menjar sopa que per a menjar una sardina amb tomàquet o el que vulguis, m'entens? És molt pràctic i en fem amb els colors tradicionals, grocs i marrons, taca verda, que era el que... Veus? I posem este bastonet aquí per tindre la mida més o menys aproximada. Llavors, quan ja la tinc feta, doncs la trac, la deixo aquí la fusta i demà les polim, els hi donem la volta i les polim de davall perquè quedin una miqueta més arreglades. S'han de treure al carrer en aquest temps 2 o 3 vegades per a que s'aixuguen. Clar, a l'hivern aquí a Miravet tenim molta humitat amb el riu. Aquí és dolentíssim, este mes i la meitat del que ve és dolentíssim perquè no eixuga res. Tenia molta curiositat per aquest ofici i he vingut aquí per aprendre'n una miqueta més. I buscant gent que es dediqués al que es dedica vostè, vaig veure que el poble de Miravet està molt vinculat amb aquest ofici. Sí, de tota Quina és la seva història? Sempre n'hi ha hagut molts, perquè al riu teníem la terra, que era el necessari. Aquí a 500 metres d'aquí havia un braç de riu que a l'hivern s'omplia d'aigua, tèrbola, perquè venien les riuades, i llavors a l'estiu, quan s'aixugava, quedaven tots els sediments a la base d'aquest braç de riu i els canterers anàvem i el trèiem al fang i després el mesclàvem amb una mica d'una terra refractària que també teníem aquí molt a prop i en això fèiem el fang, el colàvem, era tot un procés el preparar el fang, perquè portava moltes impureses del riu i d'herbes i pedres. I poder-lo treballar millor. Sí, i treballar-lo, perquè si té pedres i tot això, llavors és que passa que quan cous, si tens un trosset de fusta, una canya, un cabell, tot surt. Si són calcàries, les pedres aquestes creen un gas quan se couen i al cap del temps exploten. I et faten allà, clar, com foradet. Te fan malbé la peça. Vostè hi té molta traça. Quants anys porta dedicant-se a aquest ofici? Jo porto quasi 50, perquè jo vaig començar una mica de gran ja. Ja tenia quasi 30 anys. I amb el meu sogre i el meu cunyat vaig estar aprenent i llavors me vaig posar pel meu compte. Veig que l'acompanya la seva família, el seu fill i la seva dona. Sempre havia treballat amb mi la dona i ara amb un fill. I mentre va estar aquí ma filla estava aquí a la botiga també ajudant i venent, embolicant a la gent. Un pren, l'altre posa el fang, treball familiar i ja està. I quan me canso me'n vaig. I si no vull no vinc, però no, perquè clar, tinc una edat que el 99% de la meva edat ja no treballen. Bueno, però pot tenir la sort de dir que el seu negoci seguirà amb un relleu generacional. Sí, perquè normalment ningú continua. La gent jove no vol estar aquí un munt d'hores. Aquí no... És com la pagesia, ni vacances ni història. Si vols treballar 8 hores al dia, te mors de gana.
has d'entrar en competència en el plàstic, amb el ferro, i això nostre és un treball molt manual que vol molta dedicació. Antes a tot arreu hi havia botigues de terrissa, perquè era el que funcionava. I ara no queda ningú. A Reus, a Tarragona, a tot arreu hi havia cases que venien. Els testos mateix de jardineria, cago en la mar, de tomba la porqueria esta del plàstic. Llavors, quan s'acalenten una mica a l'estiu, se moren les plantes. L'altra tarda em vaig posar aquí jo sol, però era més tard. Em vaig fer 70. Quant temps de cocció estan més o menys al forn? Hem parlat de la temperatura? La temperatura nosaltres coem en forns de gas, coem a 1040. I llavors, quan arriba a 1040, 40 minuts perquè acabi l'esmalt de coure's i que quedi tot ben cuit. Si cous peces petites, com això, per exemple, això en 9 hores ne tens prou de cocció, perquè necessita una curva que se diu la curva de temperatura, pujar-la molt lentament, perquè si no peten les peces. I quan són dobles, que són més grosses, més dobles, llavors necessiten més temps. Les que estic fent ara seran com esta. Això són rivellets, que és allò que he fet antes, que tu has vist que he fet gran, però petitet. També en fem de més. Mira, els veus aquí baix? Allò que he fet quedarà com este, o com este, un mandonguer, per la matança del porc. Déu-n'hi-do. Aquí anava tot el que era per fer la salxitxa, per fer les botifarres. Gran, bum, bum, tot el que anava en un porc. Veig que de productes en té de moltíssimes varietats, perquè he vist overes, he vist decoracions... Fem de tot una mica, mira, gots, tot t'has d'adaptar. No pots fer rivells ara, perquè no es venen. Clar. En vens un, en vens 4 petitets, la gent els compra, d'estos se venen, perquè els hi fa gràcia, que és la forma de tota la vida. Però no pots... I cantes d'estos, antes en feien a mils. Això ens diem canterers, perquè fèiem cantes. Clar, el que no pots fer cantes i vendre'n 4 a l'any. Has de fer gots, gerres per l'aigua... Reinventar-se una mica. I tant, si no te reinventes, has de fer coses així, i això tantes com ne fas, ne vens, perquè t'has d'adaptar als temps. Perquè molta gent va, la ceràmica tradicional, ven. I quina època vols, la tradicional? El segle XV, el segle XIX? El poblat dels Ibers, que és de per aquí la zona... Sí, està ple, totes les vores de riu, a cada poble n'hi ha. Aquí l'important és el del Castellet de Banyoles, aquí davant, a l'altre costat del riu, que pertany a Tivissa, que és molt important, però n'hi ha per tots els turons, si escarbes una mica, les muntanyes que donaven cap al riu hi havia poblats de l'època, sí. Hi ha algun tipus d'estudi que es pugui seguir per dedicar-se a aquest ofici? Aquí a Móra la Nova n'hi ha una, a Tortosa n'hi ha, a Amposta n'hi ha, a Reus, a Tarragona. I llavors, ja si vols anar en un grau més superior, llavors hi ha el que és la llotja, a Barcelona, que llavors allò has d'estar 3 anys més. I és com una carrera de ceramista, si te vols especialitzar, o en escultura, és una escola oficial. Parlo de la ceràmica moderna, ceràmica artística. Doncs bueno, Ferran, no el vull fer perdre més temps. Ja ho saps, si necessites alguna cosa, ho dius, aquí sempre estem. Si no jo, meu fill, et dono el braç, no et dono la mà. Molt bé, moltes gràcies, Ferran. Vinga.